Bona tarda a tothom. Benvinguts. Anem a començar el pregó aquest any aquí a l'Ajuntament de Vilablareix. Bé, vull donar la benvinguda que segurament hi ha molts veïns i veïnes que potser és la primera vegada que venen a la festa major aquí del poble. Els hi volem donar la benvinguda. I també a tota aquella gent que sempre hi és i que sempre està aquí amb nosaltres, també. A tots benvinguts avui perquè començarem la festa major. Escolteu una cosa, aquest any la festa major ha sigut una festa major que vam començar la setmana passada i ha sigut la festa major de les inauguracions. Vam començar amb la inauguració de la sala d'exposicions d'en Rafael Planella, que tots el portem al cor. També l'endemà vam inaugurar la biblioteca Carme Fàbrega i Dalmau, que va ser la biblioteca de la mestra que vam tenir aquí a Vilablareix durant molts anys i que fa molts anys estava aquí com a pregonera del poble. També ara venim d'inaugurar el Parc Neus Català, que és el parc on fem la festa major, i properament inaugurarem també la sala polivalent, que és un altre dels espais importants que tindrem aquí al poble. Bé, i avui també vull dir des d'aquí que gràcies a totes les entitats que sempre estan col·laborant amb nosaltres, que tant les activitats esportives que estan totes a punt ja a la festa major, com totes les altres entitats que col·laboren sempre amb nosaltres a la festa major. I avui tenim aquí, i ens fa molta il·lusió, el Club Bàsquet Vilablareix, que són els protagonistes d'aquest pregó. Penseu que fer 25 anys d'una entitat no és poca cosa. Tots sabem, els que hem estat amb entitats i portant coses, que sempre hi ha alts i baixos amb una entitat, però sempre hi ha aquelles persones resilients que estan sempre al costat de totes les persones perquè les coses puguin anar aflorant. I què ens va passar aquí a Vilablareix? Que en un moment que el Club Bàsquet Vilablareix semblava, que trontolava, ens va aparèixer aquí una noia que es deia Anna Payet, amb una sèrie de gent que hi havia també a la seva junta directiva, amb en Genís, que també, i sobretot en Ritxi, que ja sé que no voldrà dir que li digui res, però que segur que està per aquí i que sempre ha estat a darrere del bàsquet de Vilablareix. I avui és un honor i un orgull molt gran que ens facin aquest pregó al bàsquet de Vilablareix. Per tant, un fort aplaudiment per ells, perquè segur que serà molt bé. Bon vespre, Vilablareix. Avui, des del balcó de l'Ajuntament, ens sentim orgullosos, com a club, de poder donar inici a la festa major amb aquest pregó. Com bé la Maite, no només fem el pregó, sinó que celebrem un aniversari. 25 anys de bàsquet. I no seríem aquí sense l'esforç constant, silenciós i desinteressat de moltes persones, dels entrenadors i entrenadores que s'hi deixen la pell, de les famílies que acompanyen, animen i fan pinya, de les juntes que han treballat des de l'ombra amb constància i passió, per tothom que col·labora cada dia, tant a les grades com portant el nen o la nena a entrenar, i d'altres que segur em deixo, perquè 25 anys donen per molt. Gràcies a tots ells, avui tenim un club viu, divers, inclusiu i orgullós del que és. Un club que educa, acompanya i fa créixer. I aquest any el Club Bàsquet Vilablareix no celebra només 25 anys de partits. Celebra 25 anys de matinades, d'entrepans, de pilotes que piquen a terra, aviat un de ben nou, i d'il·lusió a cada entrenament, perquè el bàsquet ens ensenya a jugar, sí, però també ens ensenya a ser persones. Per descomptat, volem fer un agraïment molt sincer a l'Ajuntament, bé, no a l'edifici, sinó a les persones que el fan tirar endavant, per l'ajuda, l'acompanyament constant durant aquests anys, per cedir espais, escoltar-nos, donar-nos suport en els nostres projectes i sobretot fer-nos sentir part d'un poble viu, esportiu i inclusiu. Perquè d'una cosa estem segurs, el nostre club no seria el que és sense aquest poble. I aquest poble, estem convençuts, és millor amb el nostre club. Ara que celebrem aquests 25 anys, volem fer-ho amb veu plural, perquè el club no seria el que és sense els que ens fan viure cada dia. I el nostre club, el que realment el defineix, no són els resultats, són els valors.
Així que deixeu que siguin ells i elles, els protagonistes, que us expliquin què han après i viscut durant aquest camí. Així que, endavant i que parli el Bas. Al bàsquet hem fet nous amics. Ens abracem quan fem cistella i també quan no entra. Ens agrada jugar, compartir i estar junts. L'amistat és el nostre equip preferit. Respecte. Hem après que el bàsquet és més que guanyar. És respectar les companyes, els rivals, l'entrenador i el senyor que pita faltes, encara que a vegades no ens agradi. Diversió. Ens encanta jugar. Ens ho passem genial als partits i als entrenaments encara més. Fins i tot quan fem l'escalfament. Bé, això últim potser no tant. Companyerisme. Al nostre equip no juguem soles, juguem totes juntes, ens passem la pilota, ens animem quan ens equivoquem i cridem ben fort. Som un equip de veritat. Superació. A vegades ens surten malament les coses, però continuem. Correm més, defensem millor i tornem a intentar-ho, perquè la derrota només dura un dia, les ganes molts anys. Creixement. Cada entrenament és una oportunitat. Aprenem tècnica, però també a ser valentes, a escoltar, a decidir. No només creixem en alçada, creixem com a persones. Compromís. Estem en aquell punt on ens passen moltes coses, deures, extraescolars, l'adolescència. Però nosaltres triem quedar-nos, perquè quan estimem un equip o un club hi som sempre, passi el que passi, a dintre la pista o a fora. Esforç. Aquesta etapa no és fàcil, però donem tot. Suem, patim i lluitem. A vegades tenim exàmens, però igualment entrenem, perquè sabem que l'esforç no s'aprova, s'entrena. Pertinença. Som els que vam començar amb pilotes gegants i cistelles baixes. Ara tenim barba, bueno, alguns. I moltes històries. Portem aquest club al cor. Som vilalbarets des de petits i això no canviarà. Pinya. Siguem molts o siguem pocs, sempre ho donarem tot. Fa molts anys que som al club i ens les hem vist de tots colors. Esperem poder gaudir del club 25 anys més. Constància. No sempre és fàcil quadrar horaris, estudis i bàsquet. Però aquí som, amb ganes, alegria i alguna birreta. Seguim perquè ens apassiona i perquè no sabem parar. Amor. Determinació. No sabem rendir-nos, ni als entrenaments, ni als partits, i això és un estil de vida. Ens hem fet forts a base de lluitar, en equip, empenyent-nos endavant els uns als altres. Amb lesions, horaris impossibles, bolquers, feina, però sempre tornem a pista, perquè quan compartim un objectiu, siguem un equip, un poble o un país, no hi ha res que ens aturi. Inspiració. Sabem que les més petites ens miren i això ens dona força. Volem que vegin que no hi ha límits,
que podem ser fortes, ràpides, valentes i fer triples amb estil. Si el nostre joc inspira, val la pena cada entrenament. Perseverança. Fa anys que vam començar, quan el club encara s'estava fent gran. Algunes vam ser de les primeres a vestir la samarreta del senyor femení del club. Algunes d'aquest equip també van pujar a l'equip a primera catalana i quan ja semblava que ho havien donat tot, vam despenjar les botes per tornar-hi amb més ganes, perquè quan el bàsquet forma part de qui ets, no marxa mai del tot. Som les veteranes i seguim lluitant, rient i jugant com el primer dia, perquè la perseverança és això, no rendir-se mai, ni quan tothom creu que ja has acabat. Per acabar, prometo no enrotllar-me gaire, volia donar les gràcies a tots aquests jugadors i jugadores perquè el bàsquet és una excusa per créixer, per compartir i per creure en l'altre, una excusa per fer poble. I fer poble és el que millor sabem fer aquí, a Vilablareix, amb persones que aposten per la cultura, el jovent, les entitats, amb persones que hi posen l'ànima i el cor per fer d'aquest poble el poble on tots volem venir a viure. Gràcies a tothom que ho ha fet possible, gràcies per creure en aquest club, per estimar-lo i fer-lo créixer. Gràcies als que hi éreu, als que acabeu d'arribar fa poc, als que hi sou ara i als que vindreu. Perquè el millor del bàsquet no és el marcador, és l'equip. I avui l'equip es diu Vilablareix. I ara sí, Vilablareix, que comenci la festa major. Perquè avui el partit el juguem tots. I nosaltres estem preparats per 25 anys més. Visca el bàsquet i visca Vilablareix. Us esperem tots a barraques! Atenció un moment, necessitem que ens acompanyeu amb una cosa. Ens hauríem de posar tots així a la gatzoneta que es diu, sí? Amb les cuclilles, sí? I començarem a fer... Xa, la, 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 viva una mica més fort. Xa, la, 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 viva xa, la, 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 viva xa, la, la, moltes gràcies. Moltes gràcies al bàsquet Vilablareix, ha sigut molt bonic i ara us convidem a tots al Pica Pica i ens veiem per la festa. Bona festa major a tothom!